del que en anglès en diuen seixanties, o sigui, que en català en diem salomes o cançons de treball. Són cançons que es cantaven a bord dels vaixells mercants, els grans velers aquells de principis del segle XX, els mariners, quan havien de treballar a bord, cantaven per acompassar-se, per fer la feina molt més fàcil i més amena, perquè al cap i a la fi eren feines molt i molt pesades i molt llargues. Però com que és una feina molt pesada i això s'havia de fer entre molts mariners, el que farem és que cantarem tots. O sigui, us tocarà cantar vosaltres també, no? A la tornada d'aquesta cançó, hi ha una... és molt difícil la lletra, eh? Molt. Si penseu, concentreu-vos perquè diu Ali Aló. Suposo que això serem capaços de cantar-ho, no? Ali Aló, eh? I fa més o menys així, eh? Fa Ali Aló. Vinga. Ali Aló. No ho sento, una altra vegada. Ali Aló. Però amb força, divertits. Penseu que esteu tibant de caps i aneu fent pujar veles, eh? I que fa vent i onades i tempestes i coses d'aquest tipus, eh? Doncs vinga, som-hi. La cançó és una cançó d'origen bretó, que vaig traduir i adaptar ja fa uns quants anys. El títol original és Le Capitaine de Saint-Malo, però per anar a explicar on estava Saint-Malo vaig dir que posem el capità de Palamós, que el tenim aquí mateix, no? És una cosa més fàcil, no? I més o menys fa així, diu... El capità de Palamós, Ali Aló, branda pel moll del Totxamós, Ali, Ali, Ali Aló, Ali Aló, branda gira com a bon patró, Ali Aló. El cabestran amb gran suor, Ali, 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 Aló, Ali, Aló. El fet de la carn i ens deixa l'os, Ali, Aló. I del talbit que hi ha al porró, Ali, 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 Aló, Ali, Aló. Sempre tocat pel mestre, Ali Aló, ben trempat com un boteló, Ali, Ali, Ali Aló, Ali Aló. La seva filla fàstica, Ali Aló, Aleia Lloret i Segaró, Ali, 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 Aló, Ali, Aló. Tant li fot si és un samba, perdó, tant li fot si és un samba, Ali, Aló, no ho sento, com si és els mossèn de Fitó, Ali, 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 Aló, Ali, Aló. Però qui li fa sentir qui sóc? Ali, Aló, és nostre amo el burxador. Ali, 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 Aló, Ali, Aló. Per sa filla és tan famós, Ali, Aló, el capità de Palamós, Ali, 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 Aló, Ali, Aló.